a Joc Lent, l'art d'acompanyar sense pressa, un podcast de l'Ilmon per a famílies que vulgui mirar la infància amb uns altres ulls, perquè jugant aprenem a viure. Hola, benvinguda un mes més a Criar Joc Lent. Avui començaré l'episodi explicant-te una cosa que em va passar fa uns mesos. Estava observant la meva filla jugar al parc i vaig veure que mentre tots els altres nens i nenes pujaven i baixaven del tobogan sense parar, ella estava asseguda en un racó, observant mentre remenava la sorra i recollia pedres. Una a una, les classificava, les tancava amb la sorra al seu voltant com si en fes una muralla, completament absorbida. I em va venir aquell pensament que suposo que tu també has tingut alguna vegada. Potser no en aquesta situació concreta, però potser en una altra similar. Hauria d'estar jugant amb els altres nens i nenes? Li passa alguna cosa? Que l'hauria d'animar a interaccionar amb els altres. Però després vaig decidir parar el meu cervell rumiant. Pot arribar a ser molt pesat a vegades. I em vaig preguntar, potser simplement està jugant exactament com ella necessita jugar. I vaig recordar-me el mantra que sovint repeteixo a tot arreu. No tots els infants són iguals, per tant no juguen igual, i això no només està bé, sinó que també és necessari. I gràcies a aquesta situació, amb la que m'he trobat diverses vegades, porto un capítol on et parlaré de les diferents personalitats lúdiques, del temperament de la infància i dels patrons que es repeteixen en el joc infantil. I sobretot de com l'observació sense jutjar pot canviar completament la manera com acompanyem els nostres fills i filles. Perquè quan deixem de comparar, quan deixem d'intentar que juguin com haurien de jugar i comencem a veure qui realment són i els acompanyem a seguir sent qui són, tot flueix millor, tant per ells com per nosaltres. Començaré l'episodi parlant del temperament. Crec que és important saber i conèixer el temperament dels infants abans de parlar de com juguen i quina personalitat tenen a través del joc. El temperament és la manera innata com cada infant respon al món. És la seva predisposició natural i està present des del naixement. Alexander Thomas i Stella Chess, dos psiquiatres que van dedicar 30 anys a estudiar el temperament infantil, van identificar 9 dimensions del temperament. I una de les coses més importants que van descobrir és que no hi ha temperaments ni millors ni pitjors, només diferents, que fan que la infància interactuï amb el món que l'envolta d'una manera o d'una altra. I per entendre bé un infant cal saber que no només es trobarà tota la seva personalitat en una de les 9 dimensions del temperament, sinó que segurament en tindrà diverses, barrejades entre si, que formaran la seva personalitat única i individual. Avui només et parlaré de les 4 dimensions del temperament que més relació tenen amb el joc. La primera és el nivell d'activitat. Hi ha infants amb un nivell d'activitat alt, que són infants amb necessitat de moure's constantment, que els costa estar quiets, que tenen un impuls intern que els fa moure's perquè aprenen a través del moviment. I hi ha infants amb un nivell d'activitat més baix, que prefereixen activitats més tranquil·les, que s'absorbeixen en jocs que requereixen concentració i no necessiten córrer tot el dia per sentir-se bé. Cap d'ells és millor que l'altre. La segona dimensió és l'aproximació o el retraïment davant de les novetats. Hi ha infants que s'acosten immediatament a tot el que és nou, exploren sense por i volen provar-ho tot. En canvi, hi ha infants que necessiten temps per observar abans de participar, que s'acosten lentament a les novetats i que primer processen i després actuen. Tots dos estan aprenent, només que d'una manera diferent. La tercera dimensió és la intensitat de reacció. Hi ha infants que expressen tot amb molta intensitat i hi ha d'altres que ho expressen de manera més subtil, que les seves emocions són menys visibles externament, però no per això menys intenses internament. I la quarta dimensió, de la que et parlaré avui, és l'adaptabilitat. Hi ha infants que s'adapten ràpidament als canvis i que passen d'una activitat a l'altra amb facilitat. Però, en canvi, hi ha infants que necessiten més temps per adaptar-se, que els costen més les transicions i que necessiten més rituals i més previsibilitat. I potser t'estàs preguntant, com afecta tot això al joc? Doncs, per exemple, un infant amb un alt nivell d'activitat i una alta aproximació probablement serà un explorador actiu que té necessitat de saltar, córrer, provar-ho tot. En canvi, un infant amb un baix nivell d'activitat i un retraïment davant de la novetat probablement serà més observador, reflexiu, mirarà molt abans de participar i provarà les novetats en un lloc segur abans de llançar-se a provar-les davant dels altres. Tots dos infants estan bé, aprenen i es desenvolupen a la seva manera. El problema ve quan intentem que un infant reflexiu sigui explorador o quan ens tornem intolerants al moviment constant de l'infant actiu.
Respectar el seu temperament és respectar qui són. I ara vull parlar-te de les personalitats lúdiques. No dels tipus de joc que fan, sinó de qui són quan juguen. El joc, com ja hem dit moltes vegades, revela l'essència de cada infant. És la seva manera de ser i la seva manera d'aproximar-se al món. I hi ha un investigador que ha dedicat 40 anys de la seva vida a estudiar tot això. Stuart Brown. És neurocientífic i fundador del National Institute for Play. Va estudiar més de 6.000 casos de persones jugant al llarg de la seva vida. I va descobrir una cosa fascinant. Tenim perfils lúdics que ens acompanyen des de la infància fins a l'edat adulta. No són etiquetes rígides, però sí que hi ha tendències dominants en com cada infant s'aproxima al joc. Em va identificar 8 perfils diferents. Te'ls presento perquè estic segura que t'ajudaran a comprendre millor el joc dels teus fills o filles. El perfil número 1 és el joker, el bromista. Aquest infant juga a través del riure. És l'infant que sempre està fent bromes, que busca provocar riure, sorpresa, connecta emocionalment a través de l'humor. Tot pot ser divertit per ell o ella. Per exemple, és el nen o la nena que al parc fa cares estranyes per fer riure els altres o que converteix qualsevol situació en alguna cosa còmica. El perfil número 2 és el kinestèsic, el que necessita tenir el cos en moviment. Necessita moure's per jugar. És l'infant que no pot estar quiet, que aprèn a través del cos, que salta, que corre, que puja, que baixa constantment. El moviment és el seu llenguatge. Per exemple, és aquell nen o nena que sembla que no pari mai i que quan tu li expliques alguna cosa necessita moure's mentre t'escolta. No és que sigui nerviós o nerviosa. És que així és com processa el món. El perfil número 3 és l'explorador, el curiós. Aquest infant necessita descobrir. És l'infant que ho toca tot, que ho investiga tot, que pregunta constantment per què, que fins i tot desmunta joguines per veure com funcionen per dins, que el món és un misteri a desxifrar. Per exemple, és el nen o la nena que quan li regales una joguina nova, primer la gira, la mira, la investiga abans de començar a jugar-hi. El perfil número 4 és el competidor. El repte és el seu motor. Aquest infant viu el joc com un desafiament. És l'infant que necessita objectius, que vol guanyar, que li agraden els jocs amb normes, que la superació el motiva i vol ser el millor, el més ràpid. Per exemple, és el nen o la nena que fins i tot caminar cap a casa pot ser una carrera, a veure qui arriba primer. El perfil número 5 és el director, l'organitzador. És aquell infant que necessita planificar i coordinar. És l'infant que organitza el joc dels altres, que crea normes pròpies, que li agrada tenir el control i que planifica abans d'actuar. Per exemple, és el nen o la nena que quan juguen en grup sempre diu «No, primer fem això, després allò i tu fas de mare». El perfil número 6 és el col·leccionista, l'ordenador. És aquell infant que troba plaer en recollir i endreçar. És l'infant que recull pedres, fulles, figues, ordena, classifica per colors, mides, que les col·leccions el calmen. L'ordre és bellesa. Per exemple, és el nen o la nena que al parc no corre amb els altres i que està recollint en un racó pedres i ordenant-les. El perfil número 7 és el creador, l'artista. És aquell infant que necessita crear i transformar. És l'infant que construeix, que modela, que crea constantment. El procés és més important que el resultat. Necessita materials oberts. La seva ment sempre està creant. Per exemple, és el nen o la nena que amb qualsevol cosa està creant. Per exemple, una caixa pot ser una casa, un rotllo de paper, un telescopi, etc. I el perfil número 8 és el narrador d'històries. Aquest infant viu en les narratives. És l'infant que crea històries constantment, que tot el que fa té un guió, que el joc simbòlic és el seu món, necessita explicar i narrar. Per exemple, és el nen o la nena que quan juga sol, sovint el sents parlar. El que és més important d'entendre en tots aquests perfils és que no n'hi ha que siguin millors ni que siguin pitjors. L'infant kinestèsic que no para de moure's no és pitjor que l'infant col·leccionista que juga tranquil. I l'infant narrador no és més creatiu que l'infant competidor. Són diferents. I cada perfil té el seu valor. Cada perfil aprèn i es desenvolupa a la seva manera. La clau és aquesta. Quan identifiques el perfil lúdic del teu fill o filla, pots oferir-li exactament el que necessita. Si és kinestèsic, necessita espai per moure's. Si és col·leccionista, necessitarà materials per ordenar. Si és narrador, necessitarà temps llarg de joc simbòlic. Si és explorador, necessitarà materials per investigar. I repeteixo, com sempre, que no és per fer-ho perfecte, sinó que és per observar qui és i respectar-lo.
I això és alliberador, perquè deixem de comparar i deixem d'intentar que siguin diferents i comencem a acompanyar qui realment són. I ara vull parlar-te d'una cosa que a mi em va fer obrir molt els ulls també, els esquemes d'acció. Ho vaig descobrir gràcies a una companya de professió que admiro molt, que es diu Jenny Silvente, de Veure, Pensar i Sentir, i té un e-book sencer dedicat només a això. La veritat és que té una mirada preciosa cap a la infància. Abans de continuar, vull comentar-te que deixaré totes les referències del capítol a la descripció de l'episodi perquè hi puguis accedir si ho necessites. A part de la Jenny, la pedagoga britànica Chris Atey va estudiar aquests patrons repetitius que els infants fan en el joc, els esquemes d'acció. No són manies ni obsessions, són la manera com el cervell infantil explora conceptes. Alguns dels esquemes d'acció més habituals són els següents. L'esquema de transport, oblir i buidar, portar coses d'aquí cap allà, omplir bosses, carros, caixes. L'esquema de trajectòria, llançar objectes no per molestar, veure coses com cauen, dibuixar línies i traçar-les. L'esquema de rotació, girar rodes, baldufes, fer voltes, dibuixar cercles. I l'esquema d'embolcallar, embolicar joguines, amagar coses, tapar-se i amagar-se. N'hi ha molts més, però necessitaria un podcast sencer per parlar de tot això en profunditat. És important reconèixer-los, perquè quan entenem que un infant que llença coses constantment no ho fa per molestar, sinó que està explorant trajectòries, gravetat, causa-efecte. Com a adults que acompanyen, podem deixar de dir no llencis això, no llencis allò, sense parar, i li podem oferir materials segurs on poder explorar això, com per exemple boles de paper o de tela, peluixos, cistelles on encertar, etc. I d'aquesta manera estarem respectant el seu procés d'aprenentatge mentre posem límits sants. Per anar acabant, vull respondre a la pregunta recurrent que deu estar fent voltes dins el teu cap des de fa una bona estona. Perquè la teoria està molt bé, però a casa i a la vida real, amb el cansament i les presses, com ho portes a la pràctica tot això? Doncs el punt de partida és l'observació. No cal fer registres d'observació com a l'escola o en l'àmbit professional, no. Només cal que paris 5 minuts i miris des de lluny, discretament, sense mòbil, sense pensar en el sopar, només observant com juga. Què està fent, què repeteix, què el captiva, com es mou, què està evitant. I aquesta observació et donarà molta més informació que 1.000 articles sobre activitats per la seva edat. Perquè tu no estàs acompanyant un infant de 3 anys. Estàs acompanyant el teu fill o la teva filla en concret. I necessites conèixer-lo i saber com és, per acompanyar-lo millor, amb el seu temperament, amb les seves preferències lúdiques i amb els seus esquemes d'acció del moment. El segon punt de partida és la flexibilitat. Adaptar-se sense perdre'ns a nosaltres mateixes. Adaptar-se no vol dir que si tenim un fill o una filla amb un temperament actiu hàgim de tenir la casa sempre potes en l'aire, no. Vol dir entendre per què necessita moure's i buscar maneres de satisfer aquesta necessitat dins dels límits de la nostra família. Ser creatives en comptes de reprimir constantment. Per exemple, si té molt moviment i tu necessites calma, busqueu moments del dia per al moviment lliure, al parc, al jardí, feu un camí més llarg de tornada a casa i creeu moments de calma que també respectin les teves necessitats. Contes, massatges, jocs sensorials. La flexibilitat és buscar el punt d'equilibri entre les seves necessitats i les teves. No sacrificar-te, sinó adaptar-vos mútuament. I per últim, dona't permís per equivocar-te. Sigues conscient que no ho faràs perfecte, que provaràs coses que no funcionaran, que crearàs espais que no utilitzarà i que oferiràs materials que ignorarà. I està bé, perquè els infants creixen, els esquemes d'acció van i venen, el que ahir els fascinava avui ja no. I l'acompanyament del joc és viu, és orgànic, és un assaig-error constant. Pots provar aquest assaig-error en petites coses, com per exemple, aquesta setmana pots deixar una cistella amb materials naturals, pedres, pinyes, branques, i observar si la utilitza i com la utilitza. I si no li interessa, canvia els materials la setmana següent. Prova a preguntar-te què ha funcionat aquesta setmana, què no i què podria canviar. I no busquis la perfecció, busca la connexió. No necessites que la teva casa sembli Pinterest, només necessites que el teu fill o la teva filla jugui concentrat, feliç i autònom. I això s'aconsegueix observant qui és, adaptant l'ambient, provant, ajustant i tornant a provar. És un procés i no un destí. I en aquest procés tu també aprendràs sobre ell, sobre el joc i sobre tu mateixa. Si aquest episodi t'ha ajudat a mirar el joc del teu fill o la teva filla des d'un altre lloc, si has començat a veure patrons o personalitats que abans no veies, o si t'has sentit alleujada en saber que la teva manera de jugar és vàlida, ja ha complert el seu objectiu.
I si sents que vols aprofundir més en com acompanyar el joc i la criança del teu fill o la teva filla, o si necessites ajuda per crear ambients que respectin qui és realment, a les meves assessories t'hi puc acompanyar de manera personalitzada, observant el teu fill o la teva filla i la teva família en concret. Trobaràs tota la informació a lilmon.com o pots escriure'm a criarjoclen@gmail.com. Gràcies per ser aquí, per observar amb una nova mirada i per respectar qui són realment. I recorda, sempre, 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 que jugant aprenem a viure.